La crisi està posant en perill la capacitat de somiar de molta gent. I Ítaca és, diguem, aquesta illa de somnis que la gent que estem aquí intentem que aquests somnis no siguin utopia, sinó siguin una realitat. Actualment tenim 27 professionals i més de 100 voluntaris que intentem generar oportunitats als infants, joves i famílies del barri de la Torrassa, però de la ciutat de l'Hospitalet. Hola, m'acompanyes? Ítaca és un espai lliure per infants amb monitors que els ajudi a fer deures, a jugar, perquè puguin ser millors persones quan siguin adultes. A mi el que em fa més feliç és quan arribo a casa pensar que demà tindré una nova oportunitat per fer possible allò, no? I la gratitud de les famílies, dels infants. El sentir-te que formes part d'una gran idea i aquesta idea que lluitem plegats per fer-la realitat. Como si tuviéramos la confianza en ellos de que se encarguen de nuestros niños. Yo, me encanta el trabajo que hacen, es una maravilla. Que puguem arribar als nens que ho necessitin, que puguem millorar la seva qualitat de vida, que reduïm fracàs escolar, però sobretot que puguem encoratjar molts joves a tirar endavant aquest somni, no? I aquesta utopia que és Ítaca. Ítaca!